Després de viure més de 15 anys al carrer, l'Ali ja té una casa. Ha estat gràcies al projecte Primer la Llar, una iniciativa impulsada per l'Ajuntament de Barcelona que proporciona habitatge a persones que fa anys que viuen al descobert i que no es vinculen als recursos existents, per després iniciar el procés de recuperació, autonomia i inserció social. Per a mi aquesta casa és tot, és el techo, és tot. Quan em deixaron que ir... Tienen que va a ganar un peso, no les he tocado un peso, que es una mentira, que no es verdad, porque llevo mucho tiempo fora. Y al final ya me tocó, i gràcies. Fa tan sols dos mesos que hi viu, però ja ha començat a personalitzar el pis i està aprenent a seguir una rutina. Com a mínim, un cop a la setmana rep la visita d'una tècnica del projecte, que l'acompanya i l'ajuda en tot el que necessita. Nosaltres entenem que l'habitatge és, és un dret, i que a partir de tenir d'assolir l'habitatge s'inicia el treball en altres sentits. No? I, I normalment estem acostumades a treballar doncs, que si es van assolint objectius aconsegueixes un recurs millor amb més autonomia. Aquí directament es parteix de l'autonomia i tu el primer dia l'entres, no? l'ensenyes al pis, no sé què, està tot bé, tot bé, bueno, doncs vinga, me'n vaig, ens veiem la setmana que ve. Actualment hi ha 24 pisos en funcionament i està previst que al juny n'hi hagi 50 més a disponibles. Es tracta d'habitatges que provenen del mercat privat i la idea és que en el futur els usuaris puguin fer-se càrrec d'una part del lloguer. En primer moment el que es busca és la reducció de danys, però l'objectiu final és que la persona tingui l'autonomia suficient per viure a casa seva, sense més recolzament que la xarxa normalitzada de serveis. Tot i que la posada en marxa a Barcelona és molt recent, el programa Primer a la Llar ja s'ha realitzat als Estats Units, al Canadà i a diverses ciutats europees, amb una taxa d'èxit del 80%.